l'autèntica mascletà la tens en Dorian Gray. Dorian Gray amb les falles de Dénia. Les falles de Dénia 2020 ja estan al carrer. Sí, les de 2020, que es van parar de forma sobtada per la pandèmia. Un poc estrany, no? Perquè no te'n recordes, bueno, sobre la marxa vas recordant d'on van les peces o com és la falla, perquè, clar, són 2 anys i mig, esta falla, des que la vam començar a fer fins a la data d'avui. És clar, en 2 anys i mig no te'n recordes ni les peces com van, ni si la cara, ni que és la trasera, o sigui, és un poc estrany, però bueno, sobre la marxa mos calfarem i d'ací no res estigui en forma. Mira, després de 2 anys hem tornat al carrer a traure els monuments a les places. La falla Saladar ha sigut la més matinera, junta amb Baix la Mar, i a partir de demà ja comencem a veure el convoy faller per els diferents districtes de la ciutat. I a mesura que vagin passant els dies, ja ara començarem a veure més monuments en més districtes, i bueno, la veritat que és una felicitat enorme tornar a, després de 2 anys de paró, tornar a reviure aquest ambient faller en la nostra ciutat. Dia 11 de març de 2022. Aquelles falles que han estat guardades als tallers prenen forma en la planta. Pues molt content i il·lusionat de poder traure el monument al carrer, que ja fa 2 anys que el teníem ahí tancat, i molt content. La veritat que molt il·lusionada, sobretot en principi ahir, que va ser el moment que, juntant tota la comissió, van traure la falla després de 2 anys, tornar a la nave, obrir-la, veure els ninots, veure que tot estava bé. Van baixar la falla, van tirar coets per a celebrar que ja havíem arribat ací al nostre encreuament, i avui pues, ja veu la falla plantada, la primera. Esperem que la pluja aguante, que no plogui, si pot ser, i esperar a que arriben els dies de falles. Les comissions de la falla Baix la Mar i la falla Saladar ja han treballat en la grua i ja està quasi plantades, a falta de rematar l'ornamentació. Els carres de les comissions estan vivint un dels moments més esperats, en el que l'espera s'ha fet llarga, però dura amb molta intensitat. Pues amb moltíssima il·lusió, amb moltes ganes de veure ja totes les falles i tots els ninots al carrer, i amb ganes de gaudir d'aquestes falles tan esperades. Home, pues molt content de veure que ahir vam començar a treure peces, avui si no passa res acabarem de muntar i ho deixarem preparat per rematar el dia 16, i amb molta gana de començar a disfrutar ja el que són les falles. Els fallers miren al cel, pendents de l'horatge que farà aquests dies. Els pròxims dies serà dies de plantar per a altres districtes, començant per la falla Pans Cordera.